Hola! Això és Finances en Valencià. Per què se diu que les pensions són un esquema Ponzi? Doncs és el que vaig a intentar explicar-te en el vídeo d'avui. Precisament en la primera part del vídeo t'explicaré què és un esquema Ponzi, no? I en què consisteix. En la segona part del vídeo t'ho relacionaré en el sistema de pensions per veure si les pensions és o no un esquema Ponzi. I en la última part del vídeo, doncs, te donaré la solució a implementar si efectivament les pensions són un esquema Ponzi, com pareix, sembla, no?, que sigui així. En fi, no sé si aconseguiré explicar-te-ho bé. Jo, com sempre, ho intentaré. Anem allà! Què és un esquema Ponzi? Doncs un esquema Ponzi és un tipus d'estafa piramidal. Rep el nom de Ponzi per Carlos Ponzi, que va ser un italià que va emigrar en els anys 20 del segle XX als Estats Units i va ser el primer en implementar aquest tipus d'estafa piramidal. D'acord? En què consisteix un esquema Ponzi? Doncs en pagar la rendibilitat dels inversors que ja han entrat mitjançant la captació de nous inversors. Val? Ara en la piràmide ho veurem més clar. Quan es trenca, quan rebenta un esquema Ponzi? Doncs quan naturalment ja en la base de la piràmide ja no pots captar suficients inversors per a pagar la rendibilitat dels que ja estan dins. Si mirem la piràmide, doncs imagineu-se que per entrar així doncs s'exigirà una inversió de 1.000 euros i te donarà una rendibilitat d'un 10% mensual. D'acord? És a dir, tots els mesos a tots els que han entrat en 1.000 euros els donarien 100 euros. Doncs aquests 100 euros van pagant-se dels nous que van entrant i van ficant 1.000 euros. És a dir, no és que s'invertisquen els 1.000 euros i a partir d'ahir s'obtinga una rendibilitat, sinó que la rendibilitat en aquest cas, que són els 100 euros, se van pagant mitjançant la captació de nous inversors, val? Perquè estaran en la base de la piràmide i són els que pagaran als que ja estan dins, que podríem dir que estan en el vèrtex de la piràmide. Bé, què té que veure un esquema Ponzi en les pensions? O per què se diu que les pensions són un esquema Ponzi? Doncs, al igual que com hem vist en l'esquema Ponzi, la base de la piràmide, en aquest cas els treballadors que cotitzen a la Seguretat Social, han de pagar-li als jubilats que estan en el vèrtex de la piràmide. I al igual que en l'esquema Ponzi, no és que els jubilats vagin estalviant i cotitzant i això s'aguarda per al dia que se jubilen, sinó que són els treballadors en actiu els que paguen les jubilacions dels jubilats. D'acord? Al igual que en l'esquema Ponzi, que la base de nous inversors són els que paguen la rendibilitat del de dalt, en les pensions la massa de treballadors paga les jubilacions dels jubilats. Per tant, se necessita nova gent que s'incorpore a la base de la piràmide contínuament per poder pagar al vèrtex, que en aquest cas són els jubilats. Però què passa? Que a dia d'avui ja la base no pot pagar el vèrtex. O dit d'una altra manera, en les cotitzacions socials no te dona prou per a pagar les jubilacions. I ja has de recórrer als pressupostos de l'Estat per poder
acabar de pagar les jubilacions. Però és que, a més, la cosa anirà a pitjor, perquè està donant-se el fenomen de la piràmide invertida. És a dir, cada vegada hi haurà menys treballadors per a pagar als jubilats. És a dir, la base cada vegada serà més estreta per a pagar un vèrtex cada vegada més ampli. En altres paraules, al igual que en l'esquema Ponzi, la base, que és la massa de treballadors, ja no pot pagar als jubilats. I aquesta situació, pel fenomen de piràmide invertida, anirà a pitjor. És a dir, quan rebentarà això? Doncs ja està passant, ja estan traient-se diners del pressupost. Però bueno, com és una situació que cada vegada anirà pitjor, doncs hi haurà un moment que, naturalment, la base, igual que avui, però molt més exagerat, doncs ja no podrà pagar-li als jubilats. Això té una possible solució? Doncs no es portarà a terme, com sempre t'he dit, però sí que la té, i és el que vaig a mostrar-te en la següent part del vídeo. Bé, i quina és la solució, no? Com acabem en l'esquema Ponzi de les pensions, en aquest cas? Doncs l'única solució que hi ha, si vols que el sistema siga rendible per ell mateixa, és a dir, que no hagis de recurrir als pressupostos de l'Estat per a pagar les pensions i que dins de la Seguretat Social les pensions es puguen pagar, és un sistema de capitalització, també anomenat motxilla austríaca. En què consisteix? Doncs que el treballador, durant la seva vida laboral, cotitza i al mateix temps, com s'exigeix un període de transició, podríem dir, per exemple, el 50% de les seues cotitzacions es destinaren a continuar pagant als jubilats perquè estos ja s'han jubilat i no poden tirar el temps enrere, però l'altre 50%, doncs, en l'empresa i en ell anar creant un fons, per això es diu la motxilla, i aquest fons que es vagi invertint. El treballador aportaria una quantitat i l'empresa aportaria una altra quantitat. I això se va invertint per a que el dia que aquest treballador es jubile puga disposar d'aixòs diners. Naturalment exigeix any de transició. Doncs es podria dir, bé, tots els que ja s'han jubilat a dia d'avui, ja estan jubilats. I els que el falten, per exemple, se podria ficar a partir dels 60 anys, no? Una persona que, com a molt, 60 anys. Una persona que li falten 5 anys, aquests 5 anys ja pagaria una part i estalviaria i crearia aquest fons i invertiria l'altra. D'acord? Així fins que progressivament tots els treballadors que van entrant acabaren de pagar l'última persona que s'ha dit fins a 65 anys o els que ja estan jubilats a dia d'avui, i això encara els pagaran la massa de treballadors. Però progressivament aquests treballadors que ja van creant aquest fons mentre dura la seva vida laboral, quan ja aplegaren a la cúspide de la piràmide, no, al vèrtex, doncs ja s'implantaria un nou model on ja cobrarien la pensió a partir de tot el que han estalviat i el que han invertit en la seva motxilla austríaca. Naturalment, això necessita
període de transició, no sé, 15-20 anys, fins que tots els jubilats ja no passaren a pagar-se en les persones que estan treballant i ja dins de la cúspide, dins de l'índex, el vèrtex, ja estagueren tots els treballadors que han creat ixa motxilla austríaca i ja cobren la seva pensió només a partir dels fons que han generat i de les seues inversions. Naturalment, doncs, són molts anys fins a que es moriren tots els jubilats que cobren la pensió a partir de la massa social, com passa, la massa de treballadors, com passa avui en dia. I així acabaries en el fenomen de piràmide invertida, perquè simplement els treballadors van creant-se la seva motxilla austríaca i aplegarà un moment que la base ja no pagarà a la cúspide, als jubilats, sinó que ja automàticament estos treballadors, mitjançant l'estalvi i la inversió, una part d'ells, una part de l'empresa que ha anat a un fons i això s'ha invertit, és el que els pagarà la seva jubilació el dia de demà. Naturalment, això no se va fer per moltíssims factors. Ja sabeu que els jubilats són els que més voten en les eleccions i les pensions no se van a tocar. Totes les mesures que se fan, retrasar l'edat de la jubilació, dels 15 anys, el que vulguis, al final són pegats, són parxes que no solucionen el problema. Realment allarguen l'agonia, estan estirant el ponzi, per dir-ho d'alguna manera i que se pugui comprendre el vídeo. Així que l'única solució per a que les pensions pogueren ser rendibles dins del seu sistema i acabar en el que se podria definir per tot el que hem vist com l'esquema Ponzi és això, un sistema de capitalització. I una vegada més te ho dic, el govern no ho farà per tu, així que fes-ho tu per tu mateixa. Crea't la teua pensió mitjançant el teu estalvi i la teua possibilitat d'invertir. Pots crear-te la teua pensió a partir de lo que estem explicant d'una manera semblant a la motxilla austríaca, a un sistema de capitalització. D'acord? Això no se va implantar per moltes coses que ja vos ha dit i no anem a tornar a entrar. Així que, per favor, crea't la teua pensió per estar segur i tranquil el dia de demà. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí. Veient el vídeo, recorda la mítica frase: controla la pasta i seràs més feliç. I bé, espero que estigueu gaudint bona cosa de la vida, en este estiuet, la caloreta i tot això. I... Au! Cacau! Si per alguna casualitat de la vida volgueres veure l'últim vídeo que vaig publicar, en un ratet, per ací la meva dreta, t'apareixerà. I si per contra, doncs has pres consciència de la importància de crear-te el teu propi sistema i evadir-te o separar-te o deixar d'influenciar-te pel govern, així tindràs també un vídeo molt interessant. I ja saps, crea't el teu sistema, no depengues de ningú, perquè solament tu te preocuparàs per tu mateixa. Això que no te s'oblide. I jo des d'ací només que faré que recordar-te des d'este canal de finances en valencià.